tema d'una cosa que va passar, d'uns assassinats que hi van haver, i fa una novel·la sobre allò, i un text molt llegidor. A vegades aquestes investigacions són erudites, no? Quan és un autèntic especialista a nivell internacional. Crec que ho podem dir, no? I que això està engarrativat també, com avui dia encara, des de la TV3, que es diu Crims, del Carles Porta. Jo només sempre veig Carles Porta, que es diu Tor, no? Sobre el poble aquell de morts, el subtítol del llibre és aquest, si el seguiment d'unes persones, del que els va passar a aquestes persones, podríem dir, a diferència del Carles Porta amb el llibre de Tor, tot molt objectivat, i que en parlàvem una mica de deteniment, la ressenya que fa la Laia Badal i com ha acabat sent el que és, i gent del llibre és atzarós, és una casia, perquè el destí final de la família havia estat tràgic, no? Però ella estava molt malalt, llavors demanant favors, que és com es fan les coses. Les cartes no estan totes traduïdes.